Hola, bon dia. Avui us saludo des de la Garrotxa, de l'hotel La Perla d'Olot, un dels millors hotels segurament de tota la comarca, segurament, perquè sobretot manté l'essència i les tradicions de tota la vida. Avui els vull dedicar a la família Colls i Solà un dels plats més típics de Catalunya, que és l'escudella catalana, però una escudella ben parida, com Déu mana, com les d'abans, com les que feia l'avi Josep. Almenys ho intentarem, no sé si arribaré a la seva alçada, però ho intentarem. Llavors us vull presentar a l'escudella. Si m'acompanyeu, sisplau, aquí us ensenyaré alguna de les coses que podeu fer a casa d'una altra manera, però podeu aprofitar tot al màxim, perquè avui farem una escudella amb 3 brous diferents. Per un costat bullirem les verdures, i en el qual n'hi ha els naps, les pastenagues, la col, la patata, una mica d'àpid, una mica de porro, que tot això, depèn com vagi fent la bullida, anirem traient en tant que una cosa triga més i una altra, però ho bullirem tot de cop. I llavors tindrem un brou. Però què hem fet amb les fulles dolentes, amb l'espell del nas, amb l'espell de la pastenaga? Les aprofitarem per ficar-les no aquí, sinó a les 2 olles que tenim aquí, on farem, per un costat, un brou de vedella, on n'hi haurà ossos de vedella, hi haurà carn de vedella, hi haurà els pedrers i colls de les gallines i del pollastre, n'hi haurà pollastre, n'hi haurà gallina, i tot això per un costat. I a l'altra cassola tindrem un brou de porc, on n'hi haurà costelló, la panceta o cansalada, pernil, botifarra negra, botifarra blanca, els ossos de l'espinada, una mica de botifarra, i a totes 3 les posarem una mica de sagí perquè agafi el gust al sagí, excepte el de la verdura. Llavors, aquestes restes que han quedat les repartirem entre la olla del brou de la vedella i la olla del brou del porc. Per tant, tindrem 3 brous. El que tingui colesterol la podrà menjar bé, perquè podem barrejar després els brous de vegetal i vedella, per exemple. Però després farem dels 3 brous, podem juntar una mica de tot i ja tindrem una sopa espectacular. Un brou que, bueno... Però falta una cosa essencial, sí, no m'he oblidat. Veniu. Ara vaig a preparar en carn de vedella de Girona, carn bona de Girona. Farem carn picada, farem, com feia ma mare, les pilotes. Les pilotes, aquí com veieu, hem migat pa amb llet, l'he ficat 2 ous, l'he ficat julivert i també una mica d'all, i com no tinc xerès, bueno, al cap i a la fi, el brandy, si fa o no fa, és gairebé el mateix. I li ficarem un xurretet, que ja, com veieu, vale? D'acord? I llavors, una vegada que tinguem això, una miqueta, no gaire, està salpebrat, ara ho barrejarem aquí i farem la... Mira, ara ho veureu vosaltres, és un moment, ja ho veuràs. Ja ho veureu, com farem les pilotes. Però sempre tot això ben barrejat, tot això aquí. Molt bé, traiem això, l'aprofitarem després per posar les pilotes, perquè les tindrem que enfarinar. Però ara ve la barreja, amb l'ou, la sal, el salpebre, la llet migada, l'all, julivert i una miqueta de xerès. I si no teniu xerès, doncs una goteta de brandy també li donarà un toc. Com veieu, ben amb els dits oberts, sempre, les pilotes. A veure, podeu fer-la mixta, també amb carn picada de porc, d'acord? Però mirant que també, i pensant en tothom, en que hi ha gent que té colesterol i no pot menjar porc i tal, doncs he pensat, doncs farem amb una bona vedella de Girona les pilotes, que després posarem al brou. Unes coses us tinc que explicar. Evidentment, ara ho farem posar tot a les olles, excepte l'últim, la pilota. Per què? Perquè amb els ossos i tot plegat es podien trencar. Llavors, una vegada que vagin està cuit la cansalada o el pollastre o la gallina, se va traient. I quan tinguem la olla buida, llavors ficarem a la olla del brou de la vedella, d'acord? Ficarem les pilotes. Llavors, agafem un tall, una bola així, farem força pilota perquè m'han dit la família Coll i Solà que els agrada molt la pilota. No que les faci jo la pilota, sinó la pilota, com feia el seu pare, vale? Sí, ja podeu riure, sí. Llavors, no veus? Mira, feu una mica així de moviment i llavors la passarem per farina, sí? I això, mentre es fa el brou, les podem anar preparant. I les anem deixant així, sí?
I ja està, i així totes. D'acord? Més enllà, veniu cap aquí. Amb el segí farem unes boles, també la pressionarem una mica i també les enfarinarem com feia ma mare. I ja veureu quin gust. Llavors, ja no es veurem fins que estigui acabada. Sí, també tenim cigron i monxeta, que les farem escaldar només en el brou del vegetal. Quan sigui el moment, les he comprat cuites per anar més ràpid. I a més, és que no tinc cuina, me falta cuina, com veieu. I sobretot, no us oblideu dels galets, que el galets són els galets. Doncs res, us desitjo un bon Nadal, un bon Sant Esteve. Per cert, parlant de Sant Esteve, no us oblideu que si s'haurà carn d'aquí, podeu fer, què? Els canelons de Sant Esteve. Llavors, ens veiem en el proper vídeo i feliç any nou i que l'any que ve, 2024, us porti el millor de la vida. Fins aviat!